El meu nom és Carme i sóc una iaia del grup Vincles Intergeneracional. Ens han demanat que contem un conte i hem triat el que es diu La Laura té dues pares. És l'autora del llibre, la Yolanda Fitó, i la que l'ha il·lustrat es diu Mabel Pierola. L'editorial es diu Bellaterra. I el conte diu així. La Laura té dues mares. Les dues mares de la Laura es diuen Susana i Cristina. A més, a la seva casa, que està al camp, viuen una gata que es diu Lluna i el gos que es diu Sol. Els dissabtes i els diumenges, la Cristina, que és infermera, va a comprar rosquilles i mentre la Susana, que és decoradora, es queda a casa fent xocolata i amorzen, xerren un ratet i després surten a passejar junt amb el Sol, el gos que els vol acompanyar, perquè la Lluna no els vol acompanyar mai. Els altres dies la Laura va al col·legi, va a l'escoleta i allí té una mestra que li diuen Mercè. Un dia la Mercè els va contar un conte d'un nen que el seu pare treballava en una granja i que allí tenia cura dels animals, de les vaques, dels cavalls, els donava el menjar, els cuidava els corrals, que estiguessin tots limpios, i els nens es van quedar molt satisfets i molt contents i tots orgullosos, i un, que estava sentat al costat de la Laura, li diu: el meu pare és veterinari i té cura dels animals i jo estic molt content en ell perquè em conta coses. I l'altre nen, que estava a l'altre costat, li diu: doncs el meu pare és bomber i m'agrada molt perquè va en el cotxe de bombers i quan hi ha algun incendi ajuda a apagar el foc. I la Laura es queda així pensant i tota tristeta, es posa a plorar perquè diu que ella no té pares. La Mercè, la mestra, quan ho veu, l'agafa al braç, la consola i li diu: no plores, Laura, que tu tens dues mares que t'estimen molt. I no tots els nens tenen una família que tinguen un papa i una mama. Hi ha moltes classes de famílies. I un nen diu: jo vic en dos pares, l'altre diu: jo vic en los iaios. I la mestra diu: sabeu què podríem fer? Ara us donaré un foli a cada un i en els colors aneu i dibuixeu a la vostra família. I després ho recollirem i a veure què passa. I vet aquí que l'Òscar va dibuixar a la seva família, el seu pare, la seva mare i el seu germà més gran. El Sisquet va dir que ell vivia en una casa on hi havia molts de nens i un papa i una mama es cuidaven d'ells mentre els seus pares, que estaven treballant fora, esperaven per a un dia poder-los anar a buscar. L'Agnès té una mama i una germana i la mama els porta al parc, els ajuda a gronxar. El Mustafà té una família amb molts de germanets i la seva mare encara està esperant-ne un altre. La Irene va fer aquest dibuix perquè la Irene té dos papes i diu que els diumenges i els dissabtes s'asseuen en un sofà i li conten un munt de contes. L'Enric viu amb la seva mare i el seu padastre i els dissabtes el porten els dos a casa del seu papa on passa els dissabtes i diumenges. La Naya té un papa de Gàmbia i la mama de València. El papa té la pell negra i la mama la té blanca. El Víctor diu que els seus papes el van adoptar quan era petitet i després ells van tindre més germanets i tots viuen feliços. La Sara viu amb els seus dos papes i de vegades va la Rosa a visitar-los i fa el té juntets perquè la Rosa la va portar dins de la panxeta abans de néixer. La Pilar té una mama que abans era el seu papa. I la Laura va fer aquest dibuix de la Susana i la Cristina, de les seues dues mames. En acabar el dia, la mestra, la Mercè, va agafar els dibuixos i després de veure'ls tots va donar-los un a cada un. I al sortir del col·legi, la Susana i la Cristina estaven esperant a la Laura i la Laura els va donar el dibuix i els va dir: mama,
vos estimo molt. Estic molt contenta de tindre-us per mama i per mama. I així se'n van anar les tres a casa on les estaven esperant el sol i la lluna i van continuar vivint. Molt felices i molt bé. I conte contat, conte acabat.